explicarem les equacions logarítmiques. Per explicar les equacions logarítmiques el que hem de tenir clar primer són 3 o 4 propietats que tenen els logaritmes. Si tenim, per exemple, una suma de 2 logaritmes diferents, el que hem de saber és que aquesta suma es pot convertir en un sol logaritme multiplicant els termes que tingui cada un dels logaritmes. És a dir, en aquest cas, si tenim logaritme d'A més logaritme de B, podem posar un sol logaritme multiplicant A i B. Si tenim una resta de logaritmes, la resta de logaritmes ho podem ajuntar amb una divisió dels seus termes. En aquest cas, logaritme de A partit per B. I hem de tenir clar també que si tenim un número que multiplica a un logaritme, el número que multiplica davant del logaritme pot passar com a exponent del component que tinguem a dins del logaritme. És a dir, en aquest cas, si el que hi ha dins del logaritme és B, la A que està al davant pot passar elevant el terme B. Veiem ara a través de 3 exemples com es resolen les equacions amb logaritmes. En aquest cas, l'equació que tenim és 2 logaritme de x és igual a logaritme de 32 menys logaritme de 8. Hem de dir aquí que haurem de fer servir les propietats que acabem de veure i la finalitat d'aquestes propietats és intentar reduir al màxim aquestes equacions per tal que ens quedi un logaritme a l'esquerra i un logaritme a la dreta de l'igual. Si aconseguim que ens quedi un sol logaritme a l'esquerra i un sol logaritme a la dreta, podrem eliminar els logaritmes i resoldre l'equació que ens quedi, sigui de primer, sigui de segon o sigui de tercer grau. En aquest cas, veiem que tenim un número 1, un 2, que està multiplicant el logaritme. Per tant, el 2 el podem passar elevant el que tenim dins del logaritme, que en aquest cas és la x, i aquí tenim una resta de logaritmes, que en aquest cas ho podem canviar per una divisió dels seus termes, que aquí ens quedaria 32 partit per 8. Com que ja tenim un logaritme a l'esquerra i un logaritme a la dreta, podem eliminar els logaritmes i ens quedem amb l'equació que aquí ens queda x al quadrat és igual a 32 partit per 8. Podem fer aquesta divisió, que ens dona exacta, x al quadrat és igual a 4, i aquí simplement ens queda una equació de segon grau fàcil. Com que la x està elevada al quadrat, podem fer l'arrel a l'altre cantó, ens queda que la x és l'arrel de 4, i sempre que tenim una arrel, com que ens dona dos resultats en positiu i en negatiu, aquí ens queda que l'arrel de 4 és 2 i menys 2. Anem a veure el següent exemple. Aquí, si ens hi fixem, tenim els logaritmes que són en base 3. En l'exemple d'abans no hi havia cap numeret. Si no hi ha cap numeret vol dir que la base del logaritme és base 10. L'únic que ens importa, ens és igual si hi ha un 3 o si hi ha un 4 de base, el que sí que ens importa és que tot l'exercici tingui la mateixa base. Si no tingués la mateixa base, en realitat no el podríem resoldre. Anem a fer el mateix que hem fet abans. Intentem ajuntar els logaritmes. En aquest cas, els de l'esquerra, veiem que tenim una suma de 2 logaritmes. Per tant, ho podem ajuntar aplicant les propietats amb una multiplicació del que tenen els seus 2 logaritmes. Aquí ens queda x més 5 multiplicat per x menys 3. A l'altre cantó només hi ha un logaritme, per tant el deixem igual. Ja hem aconseguit un logaritme a banda i banda, per tant eliminem els logaritmes i ens quedem simplement amb l'equació. Aquí ens queden 2 parèntesis que hauríem de multiplicar cada terme per cada terme. Si multipliquem x per x ens quedaria x al quadrat, x per menys 3 menys 3x, 5 per x 5x i 5 per menys 3 menys 15. Aquí ens quedaríem amb el 84
I veiem que aquí ens queda una equació de segon grau que, si passem tots els termes a un cantó i ho igualem a 0, podrem resoldre a través de la fórmula. X quadrat només tenim aquest. Si ajuntem el 5x i el menys 3x, ens queda 2x en positiu. I el 84, si el passem a l'altre cantó, ens queda menys 84, que si l'ajuntem amb el menys 15, ens quedarien menys 99. Tenim aquí que la A val 1, que la B val 2 i que la C val menys 99. A partir d'aquí, intentem fer la fórmula de segon grau. Si anem resolent, ens donaria menys 2 més menys arrel de B al quadrat, menys 4 per A per C. Veiem aquí que la C és negativa, per tant, quan acabem multiplicant ens donarà en positiu i partit tot per 2A. Si anem resolent, 2 al quadrat ens dona 4, menys 4 per 1 per menys 99 ens dona més 396 i tot partit per 2. Si ajuntem això, ens dona arrel de 400, l'arrel de 400 ens dona exacte, que és 20, per tant, tindríem aquí menys 2 més menys 20 partit per 2. Si busquem les dues solucions d'aquesta equació, amb el més i el menys, tindríem menys 2 més 20 partit per 2, que això ens donaria 18 partit per 2, 9, i l'altre, menys 2 menys 20 partit per 2, ens donaria menys 22 partit per 2 és igual a menys 11. Per tant, el 9 i el menys 11 serien les dues solucions d'aquesta equació amb logaritmes. Anem a veure ara un tercer exemple. Aquest exemple l'he posat perquè veiem que ens podem trobar a vegades que hi ha un número que no té logaritme. En aquest cas ens han posat un 2 aquí sol que no té logaritme, l'hauríem de transformar en un logaritme per poder eliminar banda i banda. Com ho fem? És important aquí el numeret que hi ha a la base dels logaritmes. En aquest cas hem dit abans que si no hi ha cap número, la base del logaritme és base 10. Per tant, per transformar un número en logaritme, el que fem és col·locar el logaritme en la base que tinguem. Aquí seria un 10, que no cal posar-lo, però la mateixa base que tenim de logaritme l'hem de posar de número del logaritme. I el número que teníem abans es transforma en l'exponent d'aquest número que nosaltres hem afegit. És a dir, en aquest cas, logaritme base 10 de 10, si la base fos 5, seria logaritme base 5 de 5 i l'exponent és el número que teníem abans sol. A partir d'aquí podem eliminar els logaritmes també i ens queda una equació, en aquest cas, de primer grau. Ens queda aquí 2x menys 2 és igual a 10 al quadrat, que seria 100. A partir d'aquí, x a un cantó, números a l'altre, deixaríem el 2x aquí, passem el 2 que està restant, el passem a l'altre cantó sumant, i el 2 que està multiplicant amb la x ens passa dividint a l'altre cantó. Aquí podem fer la divisió, ens dona exacta, i això seria 51, que seria el resultat d'aquesta equació.